Per nosaltres és un gran resultat. El PSOE estàvem activant un canvi a Eivissa i aquest canvi ha arribat. El Partit Popular no ha obtingut la majoria i per tant nosaltres estem en disposició de governar ajuntaments, de governar Consell Insular i governar en el govern balear. Un canvi, ja tenim els canvis. PP ja no governarà.